Voy a hacer una introducción muy corta. A ver si esto funciona. Básicamente la misión, digamos, con lo que se funda Satellogic en el 2010 y que se mantiene consistente hasta ahora, está muy en línea con lo que se discutió hasta ahora, que es la idea de ayudar a solucionar con datos los principales problemas a los que se enfrenta la humanidad, desde suministros de alimentos o de energía, monitoreo del cambio climático, situaciones específicas como puede ser inmigración. Y para todo esto, al final, a lo que se termina llegando es que se necesita data en general de tipo global y siempre accesible, detallada y al día. Y eso se alinea mucho con cuál es la misión de la compañía. Después podemos ahondar en algunas cosas, pero digamos, la idea, la visión final de la compañía es llegar a hacer un remapeo diario de todo el planeta en alta resolución, en 1 metro o mejor, y en algún sentido brindar un digital twin en óptico, en información óptica de toda la superficie del planeta para un número grande de aplicaciones que algunas de esas las vamos a discutir. Muy rápidamente, ¿dónde estamos en ese recorrido? Digamos, desde 2010 a la fecha, y particularmente diría en los últimos 3 años, hemos crecido bastante en la cobertura que ofrecemos y tenemos 30 satélites operativos en órbita. Operativos no necesariamente quiere decir que los 30 brindan imágenes todos los días, hay distintos sensores y distintos experimentos que se corren, pero de 38 lanzados hoy 30 hay operativos. En cualquier momento, en general, estamos produciendo entre 4 y 6 además, de la constelación final, que debería tener alrededor de 200 para poder brindar un servicio diario. Hay un milestone intermedio que esperamos poder cumplir en algún momento de los próximos 24 meses, que es un remapeo semanal de todo el planeta, en 1 metro de resolución nativa en todas las bandas, y con super resolución eso se mejora. Nosotros estamos insertados en Cataluña desde hace ya más de 5 o 6 años, desde el 2017 con la primera oficina, y el foco de lo que hacemos acá siempre estuvo puesto más que nada en el downstream, en el procesamiento de datos y en la creación de capas de analítica, y para eso tenemos colaboraciones y varios proyectos realizados con distintas entidades, como puede ser la UAB, en algunas con Eurecat y con otras universidades de aquí. De hecho, hace poco publicamos un paper en conjunto que fue Equaflow, que es no sé si están marcado acá, pero básicamente es un algoritmo para estimar objetivamente calidad de imágenes. Y además, bueno, tenemos programas abiertos de colaboración con distintas universidades del mundo, y aquí particularmente también de pasantías. Lo mismo a nivel de industria, colaboramos con distintas entidades, tanto europeas, catalanas como globales, entre los cuales, bueno, acá por ejemplo no figura la ESA, pero debería, NASA, USGS, IEC. Simplemente para ir rápido a los productos y que podamos charlar de lo que realmente creo que interesa hoy. Nosotros tenemos un set de productos, o sea, los satélites están equipados con distintos sensores. El foco de hoy, que son los productos de AI, están basados en el sensor de multiespectral, que son el sensor nativo de 1 metro, con sus distintos niveles de procesamiento. Entonces, aquí hablamos, por ejemplo, del L1, pero del L1 hasta L3, en 1 metro y en 70 centímetros de superresolución. Y este es un producto relativamente nuevo, que es un producto enfocado en algunos casos de uso especiales donde la latencia de la imagen es particularmente sensible. Le estamos llamando Rapid Response, que es un producto de un nivel de procesamiento un poco más bajo. Entonces la imagen, bueno, creo que probablemente no se vea mucha diferencia en este tamaño, pero la imagen es menos linda que la anterior, pero se puede generar en 20 minutos. Y hay un número de aplicaciones posibles, desde monitoreo de situaciones de emergencia, como puede ser un incendio forestal, hasta, bueno, obviamente aplicaciones de defensa y de seguridad, donde esto es particularmente sensible. Y esto tiene la particularidad de que este nivel de procesamiento hoy ya lo podemos hacer on board, es decir, con computadoras que están a bordo, y que creo que puede ser un tema interesante a elaborar. Y acá ya para el detalle de algunos de los casos de uso que estamos desarrollando, lo dejo a Jaume. Hola a tothom. Sigo en català, no? Sí. Sí, doncs com deia el David, nosaltres, Satellogic, ven imatges
Per tant, la gran majoria del temps que dediquem els enginyers és a produir imatges i no tant a la intel·ligència artificial, però sí, òbviament, tenim les dades i com que tenim les dades ens podem permetre fer aplicacions d'intel·ligència artificial. I, com deia el David, està bé que ho podem fer a més a dalt del satèl·lit. Llavors, us destaco 3 serveis que tenim i, de fet, el de superresolució és el que anava anomenant el David, que és un producte en si mateix que venem. No us explico res nou, en el fons, són tot aplicacions que hem vist d'una manera o una altra abans. Una d'elles és la segmentació d'edificis, on això està creat amb Equaflow, que és aquest framework que hem publicat i que podeu fer servir, que està basat en MLflow i això, i que hem fet en col·laboració amb Eurecat i amb un grup de l'Autònoma de compressió d'imatges. És una ONET, no és res sofisticat, la gràcia és que tenim moltes dades i surt relativament bé. I com deia el company aquest matí, si efectivament això depèn molt d'allà on estem analitzant les imatges, no són el mateix els edificis a l'Àfrica que als Estats Units, que a Europa, que a la Xina, on sigui. Una altra aplicació, i aquesta té molt a veure amb això que deia el David, de poder fer-ho a temps real o tan ràpid com sigui possible, és la detecció de vaixells. I per això hem dissenyat ara fa no gaire, a través d'una col·laboració amb un TFM, un algoritme de detecció de vaixells, que és una espècie de cascada que vol ser molt eficient perquè ha de poder córrer el satèl·lit i els recursos són molt limitats, que el que ve a ser és un detector d'aigua, allà on hi ha aigua o on no hi ha aigua. Un cop aquí una presència de vaixells per només fer servir la maquinària dura, que és el detector de vaixells, allà on tenim certa certesa que allà hi pot haver un vaixell. Alhora aquestes aplicacions, deixeu-me dir que poden ser d'interès pels clients, és a dir, un client pot demanar-nos comptabarcos, però per nosaltres també ho és en la mesura en la que és important ser eficients a l'hora de gestionar les pròpies dades, quines dades descarreguem dels satèl·lits, quines no. Si és tot núvol, potser no volem descarregar-ho, òbviament. Si no hi ha vaixells i només volem veure els vaixells, no descarregarem aquelles dades, etc. Resultats qualitatius. No sé si es veu gaire bé això. I un altre és un detector d'avions, del qual tenim un dataset que en aquest cas sí que és públic, l'hem publicat i està a disposició i funciona prou bé. I llavors, això que us deia, hi ha un producte que aquest sí que es ven com a imatge, perquè es venen imatges, que és el de superresolució, que de fet el responsable d'aquest producte està per allà, que és l'Abel. I aquest producte no és tant una aplicació com a tal, sinó que és unes coses que venem, que són imatges a 70 centímetres de resolució del metre natiu, fem superresolució i a més fem un enhancement, és a dir, que traiem soroll i el motion blur de les imatges. Això, no sé si s'aprecia realment les imatges són bastant millors. Us ensenyo després a l'ordinador si teniu interès, però i ja està, aquests són els productes. Qualsevol pregunta estem aquí per respondre. Moltes gràcies per la presentació. Alguna pregunta ja? El tema que comentàveu del Near Real Time Onboard, que són 20 minuts, has comentat? El que són 20 minuts és la generació del producte sencer, depèn de la captura i del tamany de la captura, però sí, en 20 minuts aconseguim reconstruir tota la captura. Però això onboard també?
Onboard no són 20 minuts, és una mica més, però sí, es fa prou ràpid. I què caldria per arribar a que sigui real time, de veritat? Què caldria? Onboard és realment molt complicat perquè no pots explotar paral·lelisme de la màquina. En terra, diguem... Com? No t'entenc. Ah, sí. No, clar, el que sigui real time és impossible en la mesura en la que la descàrrega de les imatges, diguem, et crea una latència necessàriament. No, és igual, un cop, si la tens generada on board l'has de baixar igualment, l'has de descarregar, i la descàrrega, diguem, ja et genera la latència mateixa. O sigui, en real time no és possible, per l'enviament de les dades. La generació segurament és possible abans no t'arribi a la torre de control i la puguis descarregar, això sí. No sé si responc bé la teva pregunta,